Vale, ara això és el que ell veu. Vale, per què no te'n vas a Júpiter? És el planeta més gros. Aquest és Mars. Aquest és Júpiter, molt bé. I per què no... I per si hi ha el Sol? El Sol no, perquè és la columna. La columna és on està el Sol i no pot avançar. Mira, mira d'arribar a més lluna, a Saturno, a los anillos de Saturno. Vale, pots arribar a Saturno. Molt bé, has arribat a Saturno. Ja no pots arribar més, eh? Ara pots tornar a la Terra. Torna a la Terra. Ara li activarem els alienígenes. Ara començaran a venir-li alienígenes. I ara el que farem, ens posarem aquí i li enviarem molts alienígenes. Sí, sí. Apreta, apreta. Apreta el botó, moltes vegades. Així. Ferran, la Itzi t'està enviant marcianito. Vale, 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 ja està, ja està. Ara, mira. Se ha pasado, la Itzi se ha pasado. No me pasaras, tío, es que muy pocos. Vale, vamos a enviarles más. Estás animado, eh. Vamos a enviarles más, va. Sí, sí. Espera, espera, ahora, envíale. Espera, espera, a ver qué... Mira, mira cuántos regalos de tu hermana. No, no te matan, no mueres, no mueres. No mueres, no mueres. ¿Qué? ¿Quieres enviarle más? Sí, envíale más, venga, envíale más. Más. Envíale más, venga. Diferent, diferent. No, no, no tinc més, no tinc més. Només tinc un tipus d'alienígena. No, ja li moco, ja li moco el mòbil perquè... perquè... I si hem enviat más? No, no sé si les he puesto límite. De momento está rindiendo bastante bien, pero yo no... Yo, de momento hasta que no se cargue todos, o la mayoría... No, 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 ya no te enviamos más, te hemos enviado... Ya no, ya, ya el programa em sembla que ya no pot més, ya. Te'ls estàs carregant tots. Quin màquina, tu.